29 vots a favor, 25 en contra i cap abstenció. És el moment en què més vota amb els grups de l'oposició que el Parlament insti el govern central a retirar el projecte de llei dels pressupostos generals per enguany. D'aquesta manera han escenificat la seva disconformitat amb el fet que les Balears no estiguin a la mitjana de les inversions territorials. Els populars han tornat a criticar el retard en l'aprovació del nou règim especial per a les Illes, que havia d'entrar en vigor fa un mes. No tenim cap rep, ni el mes de novembre, ni el mes de gener, ni de manera imminent. Zero. En relació al règim especial, i estem treballant, tinguin paciència, la legislatura no ha acabat. De sistema de finançament, no els vaig sentir protestar quan governava el senyor Rajoy. També hi ha hagut retrets entre el líder del Partit Popular i la presidenta del govern durant la sessió de control. Company li ha demanat que es posicioni clarament en contra dels ocupes i Armengol l'ha acusat de fer el ridícul. Avui mos ha de dir si està a de vores que ocupen il·legalment les cases o si està a de vores una proposició de llei que el que vol és que no les puguin ocupar o que en 24 hores les treguin a de fora. I me preocupa una mica que la seva visió sempre és en sos mateixos i dels mateixos. I la part de la part pública l'oblida bastant vostè en el seu discurs i en les seves accions. En aquest cas concret jo deixaria de fer ridícul com ha fet el senyor Casado durant aquest cap de setmana. El PP ha donat la sorpresa en votar amb els grups de l'esquerra i el PI no pactar amb els partits que vulguin eliminar les lleis contra la violència masclista. Per contra, Ciutadans s'hi ha abstingut. Es tracta d'una iniciativa dels grups dels Acords pel Canvi per reforçar aquesta lluita. Estem donant ales a la legitimació social del masclisme. Estem trencant la unitat. Y ya les informo, el Partido Popular va a continuar defendiendo y apostando por la igualdad y luchando contra la violencia de género. En matèria de mobilitat, el conseller Marc Pons ha confirmat que els preus dels vols a la península s'han encarit fins a un 15% des de l'entrada en vigor del 75% de descompte de resident.